Una com... Pes, que nosaltres seguim entrepant. Sí. Mare meva. Com estàs? Ha vingut. Que encara estic esperant que em truquis per fer un cafè. Eh? M'has d'ensenyar les fotos del viatge o... Sí, sí, és que no parat ni un moment, t'ho juro. No, he tingut. No he pogut. No, ja ho veig, ja. No has perdut el temps. I tu què? Has pogut tastar alguna cosa? Aquí la penya sembla que porti un dia sense menjar. És tot boníssim. De debò. Et felicito. Uai, gràcies. Però... Maribel Pereira... Què passa, mare? És aquí on vols treballar. Què? Aquest lloc no té res de dolent? No, és un bar de poble on ve gent de Rodalies i on fins la setmana passada feien patates braves. Mira, tio, per mi ara és el lloc ideal. És un local petit, sense pretensions, amb un equip pencaire, em donen carta blanca per tot, que em doni la gana, no puc demanar res més. No t'ofenguis. Només et dic el que penso, és la meva obligació, no?, com a professional i com a amic. Maribel, perdona, pots venir un moment? Ja en parlarem, eh?